Yeah. Yeah. Docents pujant els preus sense parar, 700.000 cases que no podem comprar. El jove destina tot el seu jornal a un pis que mai serà seu. La meva àvia va pagar 30 anys d'hipoteca, jo amb 30 anys encara visc a casa. Quina feinada, diuen que el mercat és lliure, que la llei és igual, però qui té els diners fa el que li dóna la gana al final. Blackstone compra 1.800 pisos socials, Goldman Sachs entra al mercat amb capitals, l'IBIMA va vendre el que era del poble. Ara un fons de Nova York cobra lloguer doble, 30% de pujada en només 2 anys, 50 famílies al carrer sense parany, desnonaments invisibles, acoso i pressió, l'ascensor no funciona, convé la rendició. Terra nostra no és en venda, el sostre és un dret, no una renda. Fora els voltors del nostre barri, que el carrer torni a ser del veí, no del banc ni del guàrdia. 330.000 cases per a turistes, mentre el jovent viu amb els pares, són realistes. El pis del centre ara és un Airbnb, el veí se'n va d'aquí. Barcelona diu prou, 10.000 llicències a terra, però el capital fuig i busca una altra guerra. De Tenerife a Madrid la gent surt al carrer, volem viure on vam néixer, no és demanar tant, oi que no ho és? El Banc Central ho diu, 14% inflat, el mercat no respon al sou, només el capital privat, un 5% de part públic. Vergonya nacional, mentre Europa té el 8, aquí tot és especulació total. Però el 5 d'abril vam ser amics centenar de ciutats, cridant que el negoci de la llar s'ha acabat. Ni desnonaments a famílies ni empreses d'ocupació, volem cases per viure-hi, no per a la seva rendició. Terra nostra no és en venda, el sostre és un dret, no una renda. Fora els voltors del nostre barri, 12,7%, 99 del sou, 600.000 cases de menys, i encara diuen que tot va bé, però no és cert, ho sabem tots prou. El sostre és un dret, el sostre és un dret, el sostre és un dret, i el recuperarem. Doctor